La Perla 29, La Maleta de Portbou, Festival Escenes de Filosofia i Teatre. Mercat de les Flors, programació expandida. Terrats en Cultura. TNC, Llegir Teatre. Entrega la butaca Pepe Zapata, director del 3C i col·laborador en la selecció dels nominats d'aquesta categoria. Primer de tot, felicitats per aquests 25 anys d'aplaudiments i emocions. Gràcies per la cançó de Benny Hill. I, en tot cas, gràcies per permetre'ns la complicitat del 3C per crear aquest nou premi que justament el que posa és en valor projectes i iniciatives que posen els públics en el centre de la seva estratègia. Gràcies. I el Premi Butaca, la millor iniciativa per a públics, i permeteu-me que miri molt amunt, Terrats en Cultura. És una nova categoria i la inauguren els companys de Terrats en Cultura, una iniciativa de coincidències, una associació cultural amb una ferma vocació urbana i de ciutadania que porta molts anys programant espectacles a terrasses de Barcelona. Aquest any també han ocupat terrasses a l'Hospitalet, a Tàrrega i a Lleida. Dansa, teatre i música a l'aire lliure per passar millor les nits estiuenques. Una iniciativa per atraure nous públics feta en espais singulars i sorprenents. Uau, això és molt fort. Bueno, aquest és un capítol més, una història d'una petita família que es va trobar l'any 2013, en plena crisi, i vam pensar, hòstia, hem de trobar una manera diferent, una manera especial de fer teatre, de reivindicar el teatre, de reivindicar la cultura i de reivindicar també la ciutat de Barcelona, un espai, i sobretot a partir d'un espai tan paradigmàtic de la Mediterrània i de la cultura com són els Terrats. I han passat 7 anys i ja la família és gran. I gràcies a persones com vosaltres implicades hem pogut convertir un petit projecte en un gran projecte. I sobretot també gràcies a tots els companys de viatge que hem anat tenint al llarg d'aquests 7 anys, gràcies als anfitrions que han estat totes aquelles persones que han obert el terrat de casa seva perquè pugui esdevenir teatre, a tots els artistes que han volgut caminar amb nosaltres, que n'hi ha molts per aquí i a més estan nominats, que esperem que tingueu sort, i també moltes gràcies a altres companys de viatge com el 3C, gràcies a DO Catalunya, a DAM i a Shasta Disney Produccions, i ens en deixem a molta gent que no acabaríem. Sí, i de fet, si estem agraïts a algú, ha de ser també el nostre públic, a tota aquesta gent valenta que en algun moment d'aquests 7 anys han deixat casa seva, han pujat de vegades les escales sense ascensor fins a un quart, cinquè, sisè pis, als Terrats, a veure no només una obra de teatre, un espectacle de dansa, sinó una manera diferent de fer cultura, d'acord? Per ells també és aquest premi. Però de cultura aquí en fem tots, d'acord? Tant nosaltres com vosaltres, i hi ha moltes maneres de fer cultura. I jo crec que ens agrada molt que aquests premis siguin tan reivindicatius perquè, de fet, creiem que els Terrats és un espai democràtic, un espai on es troben veus i tenim la responsabilitat, sobretot en aquests moments, de deixar-nos atravessar, de deixar que tothom entri al teatre, que tothom entri als Terrats i que tothom pugui dir la seva. És una gran responsabilitat. Per tant, molta força, molts ànims i moltes gràcies. Gràcies.